la Federació d'Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre reclama al Departament de Salut una sortida realista i quantificada a la situació actual de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Consideren que la solució ha de passar per un projecte que no faci perdre més el temps al territori i que millori l'atenció sanitària actual. Unes demandes que, diuen, cobreixen la proposta de l'exconsellera Alba Vergés. Amb el canvi de govern, però, asseguren que no s'ha avançat i que fins i tot s'ha tornat a la casella de sortida. I al llarg dels últims mesos hem pogut sentir, com el conseller Argimon parlava, d'una possible ampliació, i alhora també hem pogut sentir el director territorial, Joaquim Nin, parlant que al gener tindríem una solució o tindríem com a mínim un posicionament clar del departament, i a hores d'ara, que estem al 14 de març, encara no la tenim. Per tant, no podem permetre ni podem consentir que se mos responsabilitzo d'un tema que qui ha de fer la feina no la fa, perquè per Esquerra Republicana no fer res no és una opció. Per això, i amb l'objectiu de desencallar el projecte, el grup republicà a l'Ebre exigeix un posicionament immediat de la conselleria i que aporti solucions sanitàries realistes al territori, ja sigui a través d'una ampliació de l'actual hospital o mitjançant la construcció d'un de nou. No volem ni podem resignar-nos en la inacció actual. La gent de les Terres de l'Ebre i la ciutadania no es mereixen més retards ni dilacions. Sigui ampliació o sigui un hospital nou, ha de ser una solució immediata, una solució realista, i per part d'Esquerra Republicana de la Federació de l'Ebre exigim solucions ja. N'hem d'aprendre els errors, no ens pot tornar a passar més. I el que li demanem a la Conselleria de Salut en aquests moments és un posicionament ràpid al respecte. O bé, opten d'una manera immediata per l'ampliació i la rehabilitació del Verge de la Cinta, sense perjudici treballar per un nou hospital, o bé diuen que aquesta opció no els agrada i opten directament per un hospital nou. Si és així, que ens ho diguin, perquè nosaltres des d'Esquerra Republicana em posarem a treballar des del minut zero per a forçar l'Ajuntament de Tortosa perquè posi els terrenys a disposició. A més, des d'Esquerra Republicana asseguren que no hi ha res que justifiqui la manca de decisió per part del govern.